De les coses que més valoro en la xarxa és el grup de gent que hem aconseguit cohesionar i posar-nos a treballar, col·laborar de veritat, perquè a partir de l'impuls que va haver inicialment polític que ens van fer un encàrrec, llavors va ser un gruix de tècnics de tot el territori que ens vam haver de posar a treballar, que no estàvem acostumats. I vam trobar la manera d'encaixar-nos entre tots i de començar a fer les coses d'una altra manera. Estàvem acostumats a que cadascú treballava a casa seva, en el seu territori, no? I aquest aprenentatge que vam fer s'ha ajuntat amb tot un gruix d'admiracions mútues, no? O sigui, dels que saben una cosa, dels que en saben una altra, i d'aprenentatge. Llavors, el que jo valoro més a la xarxa és que hem sigut capaços de, a partir de l'encàrrec, posar-nos a treballar, aprendre a treballar conjuntament i tot això a transmetre en el món local, que és l'objectiu que tenim tots. Jo crec que és una de les coses importants que ens han passat, que el que ens unia molt a tots és la importància que li donem al suport que hem de fer en el món local.